la sopa de pedres. Diu que una vegada, fa molt temps, que això hi havia que un país estava en guerra i sabeu que les guerres sempre porten problemes, porten rancors, de vegades hi ha molts morts, molta sang, però sobretot a les guerres hi falta el pa. La gent passa gana, no es cull, el blat no es fa farina i la gent es mor de gana. Un bon dia, un soldat, fart de fer anar les armes, va decidir fugir de la guerra. I fugint, cansat i afamat, va arribar a un poble. Era alt com un Sant Pau i xuclat com una clau, i anava brut, esparçat i polsós. Semblava un sac d'ossos, un fideu. Mort de fam, arriba a una casa, truca a la porta i quan va sortir la mestressa li va dir: «Mestressa, no teniu pas un tros de pa per a aquests soldats que ve mort de fam de la guerra?» La mestressa de la casa se'l mira i digué: «Però què estàs tocant al bolet? Que t'has begut l'enteniment? No ho saps que no hi ha pa? Però com t'atreveixes? Menjant t'arreplegui i a cops de guixes i empentes el treu fora de la casa». Pobre soldat, pobra tontona, en una altra casa truca i diu: «Mestressa, no teniu pas un tros de formatge per a aquests soldats que ven mort de fam de la guerra?» La mestressa se li mira de fit a fit i li diu: «Però aquesta vols, que no saps que no n'hi ha de menjar? Com t'atreveixes a demanar-m'ho?» I també apuntades del peu i empentes el treu al fora. Pobre soldat, ho va provar en una altra porta, en dues, en tres, en quatre i en cinc. I a totes les portes va rebre la mateixa resposta. «Estàs tocat al bolet? Estàs boig? Fora! Fuig d'aquí!» I és que la gent d'aquell poble n'estava tips de la guerra miserable, que els havia cremat els camps i se'ls havia endut els nois, i és per això que del soldat no en volia saber res. Li tancaven la porta als nassos tot cridant-li que se n'anés. Però el soldat no es va donar per vençut. Travessa el poble de cap a cap i se n'ha anat al final del poble, on hi havia un safareig públic. Troba unes quantes mosses i digué: «Ei, mosses, no em voleu pas ajudar a fer una sopa que faig de pedres?» Les mosses van riure. «Una sopa de pedres? Però què estàs boig?» I se li reia. El nostre soldat, cansat, afamat i deprimit, el va asseure al costat de la font de la plaça del port. I com que ja no sabia què fer, es va posar a plorar. Plorava i plorava fins que un nen s'hi va acostar. Després un altre i un altre encara. «Soldat, què tens? Per què plores?» És que jo volia fer una sopa de pedres, que és una sopa que jo sé fer i que em surt molt bona, però no puc fer-la, va respondre el soldat. «Que et podem ajudar?», pregunta el Martí. «I tant, mai nada, mireu, necessito que em porteu una parola grossa, aigua, un bracat de pedres i llenya per a fer el foc». En un tres i no res, tots els vailets van anar a buscar les coses que havia demanat el soldat. Encenent el foc, posant la parola al damunt i hi fiquen aigua i pedra. L'aigua es comença a escalfar. Els vailets estaven impacients i deien: «Com tasta la sopa?» «Calma, calma», exclamava el soldat. La sopa s'anava escalfant i al cap de poc el soldat posa els dits dins la tasta i digué: Que bona, jo diria que no, que hi falta un punt de sal, una molla, cacera, alistatel i que jo estic a casa meva». Es posa a córrer cap a casa seva i d'amagatot a la seva mare.
Agafa la sall i la porta al soldat, que la tira a l'olla. Al cap d'una estona el soldat atastà la sopa i digué: «Que bona!», però jo diria que li falta una mica de tomàquet. Un noi que es deia Luis li fa: «Però si jo tinc a casa meva!», i vaig de seguida, i també faltarien patates i arròs. Doncs jo puc treure les patates de l'hort, diu l'Anna. I jo a casa hi tinc arròs, el vaig a buscar, va exclamar l'Ester, mentre la Fina es preguntava què podia portar. No tens pas ancians? Li va demanar el soldat. Sí que en tinc, ara hi corro, respongué la Fina. I aquells veïnats van anar portant pastanagues, cebes, vinguetes, cigrons, naps, cols, apis, llenties i fins i tot un va portar un tros de pollastre. La plaça ja era plena de tots els nens del poble i al mig hi havia el soldat que remenava l'olla amb molta cerimònia. La torna a tastar, en tragui les pedres amb una cullera i li dirà: Aquesta sopa ja està. Quina sopa més bona. Ens ha quedat boníssima. És la millor sopa de pedres que he tastat mai. Tots els nens aplaudien i saltaven fent crits per la plaça. Ara aneu a casa vostra i dieu als pares, avis i oncles que vinguin amb plats i culleres, que avui hi ha sopa de pedres per tothom, va exclamar el soldat. Va haver-hi sopa per tothom. Ningú se'n va quedar sense en aquell poble. I així va ser com, gràcies als nens, aquell soldat i tot el poble van poder menjar per tota la gana que tenien, contents i fent festa. I des d'aquell dia, tota la gent del poble, grans i petits, gràcies a un soldat desconegut, van aprendre a compartir una mica més el que cadascú tenia.